Vallirana ha celebrat la festivitat de Sant Sebastià amb un programa pràcticament telemàtic a causa de l'actual situació de la pandèmia de la Covid-19. Un format que ha permès gaudir des de casa d'espectacles infantils i de màgia per a tota la família a través de les xarxes socials, reviure grans obres del grup de teatre del Casino Valliranenc i conèixer la història de les colles de foc de Vallirana i de l'origen de la renovació del bot de poble. També per primera vegada s'ha fet un taller de cuina per elaborar els panets de Sant Sebastià, en aquest cas de la mà de Petit Chef. Presencialment i limitat a les restriccions establertes no va faltar la missa i l'ofici solemne a l'església parroquial amb la renovació del bot de poble. Aquest any a càrrec de les entitats Creu Roja, Protecció Civil i ADF, molt cooperatives i solidàries durant la pandèmia. Així com també la tradicional pregària dels socis i simpatitzants difunts de la Penya Blaugrana, que es fa cada any al cementiri municipal. Destacar també el Vallitrivial online promogut per Joventut, que va comptar amb 305 participants. Arribaran temps millors i recuperarem el caliu i la germanor de les tradicions del municipi. Entretant, seguim sent responsables perquè arribi aquesta normalitat el més aviat possible.